Senyores i senyors, sigueu tots benvinguts al nou espectacle que els ofereix la banda simfònica de l'Associació Cultural Banda Uji, formada per estudiants i altres membres de la comunitat universitària de la Universitat Jaume I de Castelló. En aquest espectacle d'avui, ens submergirem en el meravellós món dels musicals, on la música i la veu es fusionen per tal de donar més emoció a les històries que ens contaran. Agafeu cadira, relaxeu-vos i deixeu volar la vostra imaginació. Bueno, muy buenas tardes. Bienvenidos al Teatro Payá de Borriana. Primero que nada queremos agradeceros la asistencia a este concierto. Por favor, el primer aplauso de la noche es para vosotros. Bueno, este concierto se llama La banda es un musical. ¿Vale? Es un concierto solitario con la Cruz Roja, organizado junto con el Ayuntamiento de Borriana y en colaboración con la Diputación de Castellón. Antes que nada, vamos a presentar a los dos cantantes que nos van a deleitar con su maravillosa voz esta tarde. Primero, Sabrina Navarro. Os tengo que decir de Sabrina que ha estado nada más y nada menos que haciendo un tributo a Mónica Naranjo y a Luis Miguel, que se dice pronto, y va a hacer próximamente un musical de Operación Triunfo. Así que vaya pena. Actualmente se encuentra estudiando el superior de trompeta y en un cuarteto de jazz. Me siento un poco como en el club de la comedia, cada cosa que digo, aplausos. Y por otra parte tenemos a Mario, que es el otro cantante. Bueno, y que va a ser finalista del concurso Duel de Venus en Apunt. Tengo que decir tres cosas más. Aplauso por cosa que diga, acabamos a las 9. También tiene el premio especial de la Comunidad Valenciana de Canto, es cantante de la orquesta La Pato y es estudiante de Artes Escénicas en la Escuela Aules de Barcelona. Bueno, y ya sin más dilación, vamos a presentar a nuestro director. Con todos ustedes, David Girabel Durán. Mica-dir-vos que esta nit seré el vostre anfitrió i que per favor deixeu els problemes a fora. Aquí no hi ha problemes.
Aquí la música es divina. Sabrina y yo son divinos y la banda es divina. Senyores i senyors, a continuació una història d'amor inspirada en Romeo i Julieta. Comencem amb un dels clàssics del musical, West Side Story. Música, mestre!
toca traslladar-nos als Estats Units dels anys 50. L'adolescència plena de rebel·lia, el despertar sexual o la pertinença de grup. Tot això barrejat amb una partitura de reminiscències als primers anys del rock and roll és... Gris.
vostès, senyores i senyors, el Kit Kat Club té el plaer de presentar-nos a una bella. Hoyland Sally Bowles, o el que és el mateix, Sabrina Navarro, un aplaudiment. Porque encerrarte en la habitación, ven a pasarlo bien. La vida cabaret no hay más. Vamos a cabaret. Pasa de radio, desnuda y sillón, dales un puntapié. La vida cabaret no hay más. Vamos al cabaret, bebe champán, goza del jazz, entra en el juego y qué sorpresa cada cual verá su pasta de vida en eterno llorón, que sufre sin volver. La vida cabaret no hay más. Vamos al cabaret. Ara anem cap a un món de fantasia i color que està més enllà dels núvols. El Mago de Oz.
Esteu preparats per endinsar-vos en la història fosca i tenebrosa d'un amor exagerat i portat al límit de l'ésser humà per ser estimat? A continuació, el fantasma de la òpera.
la divertida història d'un grup d'amigues que recorden la seva joventut, on les cançons del grup suec ABBA prenen el protagonisme. Amb tots vostès, Mamma Mia!
quisiera que una persona muy importante dijera unas palabras. Va, la voy a presentar ya. Sin más dilación, nuestro presidente Carlos Torlá. Bueno, moltes gràcies a tots. La veritat que és un goig que ens hàgiu acudit així tots a veure aquest espectacle meravellós que hem tingut molts mesos d'assajos, complicats en el Covid i demés, i al final ho hem pogut dur a cal al lloc i han sigut, jo crec que a l'altura de vosaltres, que és el públic a qui va dirigit. I bueno, tenim que ara donar un poquet les col·laboracions i donar les gràcies. En primer lloc, el concert solidari, ja ho hem comentat, en la Creu Roja, i per això demanem la presència de la seva presidenta, Sònia Pastor, que es puja aquí a l'escenari. Fem entrega d'una reproducció en ceràmica del cartell d'aquest acte. Com no, als cantants també tenim un detall que és el mateix d'Amayo, un fort aplaudiment per a ell, primer. I a Sabrina també. A veure que no se m'olvida. Crec que algú del públic també tenia algú... que ha fet els cartells. I nos queden dos, repartim ahí el sorteo, no. Pel Joan que ha fet el vídeo també tenim un. I per últim, a la nostra veu en off, i jo no sé si sabeu que la veu en off era ell, No, però era ell. Jo crec que us heu guanyat també un regal, crec, a vosaltres. No tinc una ratxoleta per cada un, Ara us faré un regal que serà l'altra part de West Side Story, que anem a meditar una altra volta. I moltes gràcies una vegada més a l'Ajuntament de Borriana per la seva organització, a la Creu Roja, a la col·laboració de la Diputació i a tots vosaltres per estar així amb nosaltres.